El primer dia que l'avi en Reinés li va donar permís a mon pare i a ma mare perquè poguéssim agafar tot sol la barca i anar a arribar fins a la lliga de fer la festa aquesta. Aquí hi ha casetes. Això és l'any 49. Això és la meva germana, Antònia. Aquí és el Felip Ernesto d'Aixa, quan Pau Queses, que va fer el Calarata, i aquí és Sàvia. I aquí hem d'imaginar per la diferència d'edat que podria ser això. Aquest és un bot de 55 pans, 11 metres, que van fer aquest any, i després amb una foto que és posterior us explicaré per què van fer aquesta barca. Aquí hi ha diverses barques, ja necessitava una barca més grossa. Aquesta barca, damunt una de les coses que jo me'n recordo molt de les primeres feines que va fer és anar a l'estros de Cal Escorxada i allà empalar de la família dels Parpals, allà a un tros que agafaven pins, els tiraven a la mà, o sigui, troncs, ja estaven escorxats, estaven troncs, i els agafaven, els posaven dins del Calarata i els aduen a la ciutadella. I allà, quan els avisaven que no vaig dir que tenien més troncs per tirar, jo a vegades m'he fixat i de vora, imagino que bot els tiraven, hi ha una banda que hi ha una rinconada de vora Cal Escorxada que sembla que fa un tobogan allà i allà els devien tirar a la mà. Com els apujaven, podia ser que els apujassin amb l'espau de dalt amb una política que ajudassin o que els apujassin un poc a cada banda i els apujassin així, no sé com els apujaven, però els posaven a la barca. Aquesta barca va fer molt de tipus de feina. Una de les coses que jo havia anat, no hi van arribar perquè vam haver d'aturar darrere per molt temps, però havia anat un parell de vegades. Li posaven, quan tingués les competicions de Mario Bonilla i d'aquesta època, posaven 3 snipes. Aquesta barca encara funciona. Aquí, quan la van tirar, no tenia cap camareta i quedava tota llisa. Després la durem una macarena. Però que aquí ja hi havia barques d'aquest tipus i això està feta que tenen gaire de can. Ja està. Això és el Calarata, el que ho fa amb una regata de snipes i anava per suport a veure si necessitava remolc, per tenir el temps, una ajuda. Aquí veiem una motora que no sé si era la general o si era del comandant de la base. Aquí també veiem el remolcador que veureu que s'assembla al Reince i aquest remolcador que va estar funcionant fins a la vista dels anys 70 per dins l'esport de la neu. I aquí veiem un balandro que Joan Pablo que era el mòdulo que era de la família que va de Sarpata. Una de les coses que compraven al Calarata, aquesta foto està feta damunt l'any 52, una cosa així, als anys 50-52. Que faven i anaven tren els pols del Calarata, anaven a la mesquida, quasi amorrauen de proa, posaven una àncora darrere. Me'n recordo haver vist que abans no el deixaven com un parell de braces perquè quan treballaven no quedés barat, no quedés enflotat, i empraven, era curiós perquè empraven una senada d'aquestes formades amb un cap, l'enterraven dins serena i allò ja els hi servia per guia. Duen una llanxeta de remolc i la mateixa guia que anava cap en terra servia per dur per anar amb la barqueta, amb la llanxeta. Anaven en terra, hi havia 2 homes que omplien aquestes senars
amb un càvec de mitja lluna i la posaven damunt la linxeta, estiraven, anaven a la barca, la posaven cap aquí dintre. Quan tenien la barca que ja l'aigua entrava per la part d'aquí dels emburnals i ja no podien carregar més, agafaven i venien cap amunt. I davant la fàbrica del gas, allà ho agafaven i ho descarregaven. Imaginem-vos la feina aquesta que repercutia, arena no n'hi havia. Els homes a vegades havien aconseguit arena de la mestida i feien el següent sistema, un carro i anava, pujava i omplia el carro de meitat. Pujava d'altres coster, tombava l'arena en terra, treballava a la meitat, carregava el carro, pujava dalt, recollia l'altra meitat i després ja més o manco ja la vista ho podia aguantar, agafaven, venien i arribaven. Ells havien arribat a fer tots ratos. Una vegada en van fer 3, partien foscanet. I una altra vegada en van voler aprofitar la lanxeta aquesta que duen de remolc per omplir d'arena. Quan va arribar a la punta de l'esperó, amb una ganyada que va fer la barca, la barca se va omplir i van mirar i saludar i van datar el cap i la lanxeta va quedar allà baix. Això és mon pare, això és en Medrano. Aquest home va fer 30 anys fent feina a Ca Nostra i a la colla. Feia feina a la colla i feia feina a Ca Nostra, venien a ajudar. Tenien diversos ajudants que havien vingut diferents i venien unes hores, uns dies, i segons la gent, fins de setmana en venien més, que era perquè quan començar a fer viatges des de Can Tornès a l'altra banda d'esport, d'una forma regular, i ja van començar a sortir cada mitja hora, repartien a l'altra banda d'esport el gel, el pa, i deixaven unes bosses amb el que volíem, els recollíem, i després ma mare de bon matí venia a ensenyalar, omplia les bosses darrere i sortia, que hem de pensar que anaven a l'altra banda, amb el viatge de les 7, i quan recollien a les 7:30 els homes treballaven, havia gent que a les bancs, quan era la sesta, insistiu, que no volien marxar, hem de berenar. Aquest és en Vicenç, aquest és en Jundau, un Jundau, no sé quin, no sé si és qui després va comprar el Calarata o era un germà que no moria. I aquest, me sembla que era un que també feia feina a la colla, que em sembla que ho deien amb Botifarró. El Calarata tenia, sempre ho veureu en una foto, sempre mon pare anava amb l'antena col·locada, però no era una antena que n'hagués de decoració. Jo havia anat amb el Calarata fins a Cala Caldana, duent turistes, amb mon pare naturalment el que hi manava, i quan posaven aquesta vela en tota l'antena aquella que anava de poc i anava ben per Saleta o per tal, allò era una meravella. Floc no em va dur mai, floc que digui Botaló de Proa no em va donar mai, però aquí veureu que hi ha el floc i la major, i la trossa, i això és mon pare, ma mare, i això és un germà de ma mare, el Antonio, que va ser que era marino, que va dur el remolcador de la base durant molt d'anys, amb una canària, i ets un pare de Eusebio, de canària que diuen, que està molt. Aquí anaven a Fornells i anaven remolcant una draga. Jo no sé si era una draga, una cuera o el que era cosa per dragar. Perquè jo havia vist del lot, aquí a la sortida de les fibles, s'acumulava l'arena i Obres de Port tenia una cuera grossa que l'agafaven i feien aixines amb una cuera que era aquí, però
la conca de la cuera era una cosa així, i amb allò decantaven i treien l'arena que hi havia davant les rigors perquè allò s'anava acumulant. I que anava amb un motor o dos, que la rata? Amb un motor de gasolina de 20 cavalls. Després li van baratar amb un dels primers larrans que van venir. El primer larran, en Déu i Modec li havien posat a la barcadella i després li van posar el larran, li van posar a les barques nostres. Li deien larran, aquest larran, perquè era de la família d'en Pellegrín Rita, la dona que era la Rocea d'allà, venia el nom de larran. Pellegrín Rita era el representant d'aquella Mallorca i que li va venir els motors de mar. Aquesta meravella que veig, això és el que la data vist des de dalt, veig l'antena quina era, aquí veig un pare amb els braços que tenia, i aquí era una caixa, 4 pates, que estava forrada de zinc dintre i era on posaven el gel i posaven les begudes i hi va haver una època que en Ximams, un dels primers promotors turístics que va venir per el món, va ser dels primers que li va convèncer mon pare que els vespres els duia a passejar per el món i tenien Coca-Coles i botelles de rum i en allò feien la volta I aquí amb aquesta cabina de 27 dos motors ja. Aquí li van posar aquesta cabina que li van posar i li van tapar el motor aquí. És que dos motors no n'hi mai. Com? Sí. Tenia el motor aquí. Dos motors? Sí, tenia el motor. El motor aquí, 2 ulls de bou, un ull de bou a cada banda, i aquí dintre tenia com una llitera dintre que t'hi podies posar. I aquí darrere duia el timó, que el timó era de roda, d'aquella, de roda. I aquí el manaven, mon pare el manava dret i amb els peus aixines manava la roda quan manava aixines travessar. Jo tenia 8 anys o 9 i mon pare a vegades me deixava anar a Cala Rata, anava de la Cala Sant Esteve a Sant Antoni Hi va haver uns anys que ens van posar d'acord amb la Cala Sant Esteve i el dissabte de cap vespre damunt les 4 ens posaven el Montnou, feien marcades de tota la gent que anava que tenia les casetes per allà, feien els viatges i els diumenges de cap vespre els anaven a acceptar. Tu calla. Qui és aquest? Això és Antoni Alemany. Això és Antoni Alemany. Antoni Alemany quan feia l'escorter d'instrucció i era una de les persones que va fer feina a Can Reynés d'ajudant a fer viatges. Ja havia fet feina, fixeu-vos, quan hi havia els barcos italians aquí en temps de la Guerra Mundial que van estar a la plaça de Marrat, ells apuntaven que feia viatges amb terra, en el barco en terra, i ja Antonio Alemany ja va fer feina en aquella època. També tot l'avi va ser el que li va ensenyar a anar a la guerra, perquè li deia, bueno, agafa, avui partirem amb la Rosita, i li deia, va, i l'avi es posava rescat del moll i l'Antoni Alemany agafava i pujava la vela, pujava el ressò i fins que no havia acabat l'avi se'l mirava i no hi havia res. Quan havia acabat, després Antoni Marrera i l'avi venia i me passava el sedàs. Això és un dels viatges en una barca per mon pare i aquest és el 29. Que se coneixia el 29, que era el fill, era futbolista i aquesta foto me fa gràcies, me fa gana mostrar-la perquè tenia un cap aquí que li deien en Titanos i ell li feia molta gràcia mostrar-me alguna que jo me feia gràcia i era Titanos
toca la guitarra i el Can estava assegut i amb aquesta cama dreta feia així, no? I tant, es toca la guitarra i catacrac, se m'escau la panxa. Són molts i no dins la base aquesta. Són molts dins aquesta base. Sí, bueno, heu de pensar que... Heu de pensar que els Berguins, no inclús, els feien a l'altra banda, però hi havia vegades que venien qualcú a fer un viatge a l'altra banda i eren passatgers. I jo me'n recordo que jo vaig deixar d'anar i agafar la barca al rem i catacrac, amb un bussom a l'altra banda per no gastar gasolina. Aquí, això són les tarifes de Can Reiners de l'any 1967. De on a la costa comprendida entre Baños de Piedra a Villa Pilar, hasta 2 pasajeros, 6 pesetas. Passant de 2 pasajeros, cada un era a 3 pesetes. Si es diguéssim als meus nets el que eren 3 pessetes convertides en els euros d'ara. Això és, també a vegades fem Berguins de la Mola cap aquí i aquest, per això el canal i venien cap a Mó i duen soldats. I veus, és curiós, el tubo d'escape aquest jo me'n record que per no cremar-se tenia tot un rotllo de llanto per cremar-se. Aquella sí, això, ell troba això que, exacte, aquí hi ha una motora i aquí darrere hi ha una de les manxes aquelles de remolc que duen darrere, que venien els diumenges de cap vespre i després de les 3:30 una cosa així, o les 3 venia la motora, s'anava per a Can Riu cap davant i les darrere hi devia haver 100 i pico dins cada lanxa i després els deixaven rodar per Mó, a vegades anaven als cines que tenien l'espelda i després els fosquets els agafaven i les lanxes al Mó. El canal de Mó, precisament, el van fer, el canal de Sant Jordi, el van fer l'any 1900 perquè aquestes lanxes i aquestes lanxes, quan havien d'anar a la Mola, havien de passar per la boca d'esport i allà controlaven molt temps. I el que van fer, el canal que així n'anaven, i aquí, a les fons d'aquí, hi ha una caseta que tenia la barca de la Salvador del General dintre, els que han fet la base, mai s'han de bones freus, aquí, desembarcaven i pujaven a peu fins a dalt de... Això és a Can Reiners, com veus, ho van fer l'any 1933, com us he explicat, la casa aquella que van fer tornar cap enrere per pujar cap a la costa. Aquesta casa, ara, per avui, això que era un bar que agafaven i despatxaven begudes per la gent que venia i s'embarcava, això està tapat i aquí s'ha obert una porta per pujar a les pis de dalt. Aquí hi ha l'avi, la mare, la meva germana, jo, això és mestre Antoni. L'avi tenia una... Sempre tot els dies, no sé com s'apanyava, però sempre tenia qualcú com un gran que s'asseia de vora popa amb ell i feia tots els dies allà de vora ell, xerraven i gent que no tenia res que fer i l'avi estava content i li feien companyia. Aquesta foto és la mateixa d'allà que es veu millor, que és l'Udes Bar. Aquí a l'avi són les tornelles de la meva germana, aquest és el Joan Pilota, això és la Sàvia, això és el meu germà Pau Constància, Miquel, la mare, mon pare. Aquí darrere veiem que hi ha ja uns canestatges on posaven les begudes, roselles, i venien vi d'arròs, i també em record que tenien uns pots així allargats, que hi havia uns tubos de sideral, que em va fer molta gràcia una vegada un daló que va venir i va dir,
m'ho posi un pressurat, per això vaig dir, pressurat, no, que era un pressurat, no el tenim, no saps, sí, allò, i clar, i era quan posava un guissar i bullia tot d'una historieta de forma pressurada. Aquesta foto és l'any 1000, no pels anys que jo teníem aquí nosaltres, això és l'any 1950. I nosaltres van ser dels primers que van vendre gelats d'helados la menorquina. I botelats de graciosa. I me'n record que veníem els dissabtes, l'omplien, un caixó blau així, i posaven gel i sal buixada, sal morro, perquè les conservats, és un negoci que no va funcionar gaire. Els diumenges vespres m'haurien de menjar gelats, perquè no valia la pena que conservadors per la setmana que ve. I aquí veiem que on no veig hi ha bloc de nata, bloc d'almendra, de Gijona, vull dir, després posa aquí nativo i bombonera. La menorquina d'aquella època, a l'estiu, feia i treia un gelat, una novedat. Nativo, jo me'n recordo nativo, que eren redons i cilíndrics, i el bombonera era, sempre que dic a l'enrevés, era quadrangular. Encara no havia sortit la joia de la corona, que són els 57, que és el millor gelat que s'ha fet de la capa del sol. Bueno, i aquí un servidor de vostè, amb la cara, jo sempre dic que aquí m'assembla en Gerard, que m'ho sembla molt, a Gerard, que trobes que t'hi sembles aquí a l'avi. I aquí ja és una barca molt antiga, veig quin tipus de timó redó. Aquí el papà mos feia com heu vist les barques de colònia, a l'arranque, el poll, suport, i mos fregava amb petroli, mos fregava el cap com a desinfectant. Aquí jo començava a fer els meus primers pinitos amb l'espeti aquest, i aquí veig una barca botitxera que estava passant i barques que estaven en grotes. Aquí veig una xeta. T'ha agradat, Gerard? T'ha agradat aquesta foto? Saps la primera bicicleta que van tenir nosaltres de segona mà, amb reimers. I les barques ja tenien en el toldo, sabeu la caseta de la comandant de la bassa, un pare, això, i aquí veus els diques, la puntona aquella, que després va estar amarrada de vora Silla Plana durant una llarga temporada. Aquesta puntona, o el nom que li diguin, l'agafaven i la posaven a la davallava, omplien tenien unes catxes grosses, caixons avall, omplien d'aigua, davallava de pes, posaven el dic aquest dintre i després el agafaven i el pujaven per amunt i tornaven de ballar i que quedava solat amb el sol. Aquí tenien, aquí es veu una boa, hi havia dues, que encara hi són, no són si mateixes, i era quan venien els destructors, que havien barcos, que els posaven aquí dintre, perquè quan entraven a la proa, perquè no quedassin entrevessats, entrevirats, posaven unes tatxes a popa a cada banda, mentre el barco anava entrant i així es tenia a cada banda les tatxes d'aquesta que podíem entrar. Un entrar i salta dins. I un litre. Sí, totes litres d'un cas. Sí, submarinos. Tots aquests 100 metres. Passa aventura.
Això és a dins Cal Ratolí, la Capritxosa, això és un de Can Baix, amb Puga, amb Antoni de Canapota, amb un pare l'avi, i jo que ja aquí ja cobrava dins les barques, fent verdi a l'altra banda. Aquí ja la van ascendir a patró. Això és una barcassa que hi ha me la va regalar ella, aquesta, i me va dir que eren de caserío, que se va venir d'una baroneta a l'altra banda d'esport. Aquí en l'avi, que jo ja du la cartera aquí davant de mi, que fan que cobraven, això és el bot aquest del Camparico Sánchez, que hem estat xerrant, l'idea, Marga, de nom, al final en la boquera de nom. Això és en Tòfol. Allà tenia la propietària, allà darrere, us diré exactament. Primer hi va haver una barca que era similar, que és en Miquel, que està dins la pedrera, que després la van transformar i la van fer la marca, la van fer molt bé, millor dit, i transformar-la en la marca d'Esplàntic. En Miquel el van batiar el 1 d'abril de 1961 i en Tòfol el 24 de març de 1965. Això és el Júpiter que l'avi el manava dins el port de Muro. Aquí veureu la caseta de Can Saporitomogi, que deien nosaltres, que es deia la caseta d'Escaronja. I veureu que encara no està fora. L'avi meu era el que manava aquest Júpiter, que és el que hem vist aquí, que va tenir totes les parades aquestes, amb els madrines. Veureu quin botó que ha rentat. Dóna la casualitat de la vida que hi va haver un home que va venir a Menorca i es va enamorar dels madrines. Del Júpiter. Del Júpiter. El Júpiter. I se va agafar i se va endur a Barcelona. Aquesta foto veureu que el Júpiter, quina botavara que dua, anava de guaire, i aquí ja el botaló ja no era tan penjat com aquell i havia estat baratat el gran foc aquell que duu per dos floquets petits. I dona casualitat de la vida que aquesta foto, això és una barca que havia manat l'avi meu durant molts anys, qui la va comprar i se'n va dur cap a Barcelona, és l'avi de la meva estimada Maria. Casualitat de la vida, jo vaig veure la foto aquesta, un dia me va dir, això és un bo, jo vaig dir bé, però després quan se va morir van trobar els documents i van veure que era foto. Això no ho hem d'explicar, és el bellíssim. I aquí veiem que les barques del Bou de Can Gaspar ja estaven davant la lliga, perquè això tota la vida, això li era la lliga, i aquí tenien les barques del Bou encara dues antenes posades per anar a la veu.